què faràs? El camí més llarg per tornar a casa tracta sobre el patiment del protagonista, perdut, que només troba refugi en la soledat de casa seva. Estem amb en Sergi Pérez, director, productor i guionista de la pel·lícula El camí més llarg per tornar a casa. Bona nit. Bona nit. Quin és el motiu que et va inspirar? Doncs és una experiència personal. A partir d'aquí la pel·li no és autobiogràfica, però sorgeix d'un trauma i d'una investigació d'aquest trauma. El camí més llarg per tornar a casa, pel·lícula guanyadora de la mostra d'aquest any, és el primer film del director, productor i guionista Sergi Pérez, protagonitzada per l'actor Borja Espinosa, estrenada el passat maig i considerada la millor pel·lícula espanyola de l'any 2015, que ha rebut molt bones crítiques per part dels mitjans audiovisuals. Els plans són molt llargs. Hi ha algun motiu o...? Sí, home, la posta en escena... És a dir, la posta en escena bascula entre dues maneres de rodar. Una és una càmera a l'ombro més dinàmica i l'altra és un plano fix que produeix aquesta tensió passivo-agressiva. I la idea era marcar aquesta bipolaritat del personatge. Aquest pavo pot explotar en qualsevol moment, però d'alguna forma no ho fa. T'esperaves aquest èxit? No ens ho esperàvem i estem supercontents de l'èxit, perquè sí que l'hem tingut. La pel·lícula tracta sobre el patiment del protagonista, perdut, que només troba refugi en la soledat de casa seva. Ha de sortir-ne per portar el gos al veterinari, però les claus es queden a dins i comença un bucle agònic de 24 hores per trobar-les. És el camí més llarg per tornar a casa, una història de gran tensió dramàtica que suggereix i no amaga la seva duresa.